Hola, benvinguts i benvingudes al curs de Valencià Prepara't. Soc Nela Quiró i en aquest vídeo tractarem els pronoms febles. Abans, però, m'agradaria comentar-vos que aquest tema està format per diferents vídeos, en concret 6. Aquest mateix en què tractarem la col·locació dels pronoms febles i què són, i seguidament des del 2 fins al 5 veurem els tipus de complements que podem trobar en les oracions. D'acord? Al vídeo 2 veurem l'indirecte, al 3 el directe, al 4 l'atribut, i al 5 juntarem el complement circumstancial i el preposicional. I finalment, en el 6è, veurem la combinació de tots aquests complements materialitzats en els pronoms febles. Els objectius de la unitat són definir els pronoms febles, saber on col·locar-los davant o darrere del verb i conèixer verbs que porten pronom però que no fan cap substitució d'algun element, és a dir, que aquests pronoms formarien part del verb. D'acord, què són els pronoms febles i on els col·loquem? Primer començarem amb els pronoms febles. Què són realment els pronoms febles? Els pronoms febles són uns elements que equivalen a un nom o a un sintagma nominal i sempre van al costat del verb. La seva funció principal és substituir complements que ja han aparegut en el discurs. Per què? Per poder així evitar repeticions innecessàries. D'alguna manera podem dir que els pronoms febles ens ajuden a economitzar el llenguatge i no haver de repetir els complements contínuament. Així doncs, podem substituir diferents tipus de complements. Tindríem el directe, l'indirecte, el circumstancial i tots aquests els veurem en els vídeos següents. Seguidament, la col·locació dels pronoms febles. On els col·loquem? Davant, darrere. Hem de tindre molt en compte que per fer la col·locació dels pronoms febles el que hem de saber és que o quan fem la col·locació de més d'un pronom feble o van tots davant o van tots darrere. És a dir, si hi ha dos pronoms febles no podem col·locar un davant del verb i un altre darrere del verb. Per tant, els pronoms febles presenten diverses formes segons la seva col·locació. Aleshores, com a regla general, podem dir que els pronoms febles els col·locarem sempre davant del verb, però hi ha determinades formes, com són l'imperatiu, el gerundi i l'infinitiu, en què han d'anar darrere. Obligatòriament l'imperatiu ha d'anar darrere perquè es podria confondre amb el present indicatiu, però el gerundi i l'infinitiu, com formen part de formes perifràstiques, això què és? Quan hi ha més d'un verb, com per exemple si podem tindre, això seria una forma perifràstica, tindríem el verb estar, que està conjugat en primera persona, i comprant seria la forma no personal del verb, que seria el gerundi. Per tant, en aquesta forma podríem dir tant estic comprant-me, podria anar darrere, o m'estic comprant. I això és per aquest motiu, perquè és una forma perifràstica. Igualment, en la forma perifràstica d'infinitiu passaria exactament igual. Podem dir has de comprar-me o m'has de comprar, amb dues igualment correctes. Però en la primera, com és imperatiu, no hi ha altre remei que posar-lo darrere. A més, cal recordar, des de l'òptica de la col·locació dels pronoms febles, que una vegada els utilitzem, si van darrere, s'haurem de fixar en com comença el verb. Si hem dit que els pronoms febles van davant o darrere del verb, si van davant del verb ens haurem de fixar si aquest comença per vocal o per consonant. Si comença per consonant, òbviament no s'apostrofarà. Mentre que si comença per vocal, veieu com que sí que s'apostrofa. Igualment, si el verb acaba per consonant, no s'apostrofarà, sinó que posarem el guionet per a indicar que forma part del verb, el pronom. I així que hem de tindre en compte que recordeu que el EU és un diftong i els diftongs funcionen com una consonant, com si diguérem, perquè així hi ha una semiconsonant. Per tant, com és una semiconsonant, tampoc s'apostrofaria. I si el verb acaba per vocal, sí que s'apostrofaria. Si no recordeu quan era un diftong o un hiat, podeu consultar el vídeo. Seguidament, què hem de tindre en compte? Hem de tindre present que verbs com queixar-se, penedir-se, anar-se'n o equivocar-se, el pronom feble no fa cap funció, sinó que forma part del verb. Són verbs que no poden prescindir del pronom i per això es diuen pronominals. Per altra banda, cal que recordes que els verbs com callar,
caure, saber, aprendre o conèixer i uns altres no són pronominals. Això què vol dir? Que, per exemple, no diem ens hem après els pronoms febles, sinó hem après els pronoms febles. Per què? Perquè este ens formaria part d'un verb que tindria així el pronom, un verb pronominal. I com este verb, que és aprendre, no porta el pronom associat o darrere, el faríem fora i seria hem après els pronoms febles. Bé, ja hem acabat l'explicació dels pronoms febles del primer vídeo, la col·locació i la definició. I per finalitzar, si has arribat fins ací, moltes gràcies per seguir el vídeo. I si vols continuar millorant i vols preparar-te de manera gratuïta per als exàmens del C1 i del C2 de la Junta Escola Oficial d'Idiomes i CIACOVA, dona un m'agrada al vídeo i no t'oblides de subscriure't per rebre les notificacions quan pugem nous vídeos. I si tens qüestions, et llegim als comentaris. Fins el proper vídeo. Adeu!